Molt bé, doncs bona tarda a tothom i benvinguts a una sessió més d'aquest cicle de Ciutats per pensar Europa, avui amb la professora Esther Pino i una gran ciutat sobre la taula com és Atenes. Us faré una breu presentació d'Esther Pino Estivill abans doncs, de donar-li la paraula perquè ens parli de la capital de Grècia. Esther Pino és doctora en Teoria de la Literatura i Literatura Comparada per la Universitat de Barcelona. Ha exercit com a professora de llengua i literatura en diversos centres d'educació secundària i superior a Barcelona, a Lió i a París. Actualment és professora associada d'Estudis Literaris a la Universitat de Barcelona i professora col·laboradora del Màster d'Humanitats de la UOC. Els seus principals camps d'interès giren entorn de les poètiques de la modernitat i la circulació i els usos de la teoria literària, temes sobre els quals ha publicat diversos articles en diferents revistes especialitzades sobre l'obra de Roland Barthes. De fet, Esther Pino és sinònim de Roland Barthes, jo crec. També Giorgio Agamben o Jacques Derrida. Des del 2013 és membre del grup de recerca de literatura comparada en l'espai europeu de la Universitat de Barcelona, on ha realitzat diversos treballs sobre les relacions entre el camp literari català i el camp literari francès. Ha estudiat, per exemple, figures com Joan Fuster, Josep Pla, Manuel Vázquez Montalbán, Gaziel. Forma part dels consells de redacció de la revista especialitzada 452 graus de Teoria de la Literatura i Literatura Comparada i de la revue Roland Barthes, i recentment ha publicat un assaig, res, realment recent, està fresc pràcticament a les llibreries, que és aquest assaig amb aquest títol tan bonic que és Poètiques a l'aula, friccions entre educació i teoria literària, editat per Periscopi, doncs, això, aquest mateix 2024. Doncs et cedeixo la paraula perquè parlis d'Atenes i em retiro. Doncs moltíssimes gràcies a Valèria per la presentació i moltes gràcies als presents. Quan l'Antoni em va proposar triar una ciutat pel cicle, ràpidament, se sent bé? Sí? Ràpidament vaig dir Atenes, malgrat que és l'única capital del cicle, juntament amb Lisboa, que la va presentar el Bernat Padró, per diverses raons. La primera és que havíem d'introduir Atenes al cicle. A Atenes, a qui li devem gairebé tot, perquè fa més de 25 segles van néixer la tragèdia i la democràcia alhora. I avui és una de les ciutats més maltractades per Europa en el que portem del segle XXI. De fet, és la tercera ciutat amb més deute del planeta. Va ser una tria que passa per un deute ètic, però que també ve tenyida d'un deute o d'una tria intel·lectual. He de dir que no sóc cap experta ni en literatura grega, ni en Atenes, ni en els Balcans. De fet, quan es parla dels grecs és molt fàcil caure en una situació d'ignorància perquè a mi concretament se m'escapa tota la base filològica i històrica. No? El que sí que m'interessa o he treballat més és el pensament francès dels anys 60 i 70 que fa un retorn al demos atenenc. De fet, Derrida té un text molt bonic que es diu «Nosotros, grec, nosaltres, els grecs o nosaltres». Altres grecs, en què es pregunta per la relació d'identificació dels grecs com a cos, els podem entendre com un únic cos, i també es pregunta o juga amb l'ambigüitat de saber si nosaltres som grecs. O sigui, podríem, a dia que la presentació poguéssim bascular en l'herència que tenim dels grecs, però alhora en la distinció entre ells i nosaltres, no? Si fem cas, a banda, per fer una mica de broma, del que va dir Foucault al curs de 1984 sobre el coratge de la veritat, ningú salva la seva ànima filosòfica sense dedicar, almenys durant una vegada a la vida, un curs a Sòcrates. No? Sòcrates, recordem, que va ser qui va desafiar la llei de la ciutat. Com dic,
La presentació no vol restablir la veritat del passat d'Atenes, però que crec que sí que pot ser interessant és analitzar per què es va tornar o per què hem tornat o per què tornem avui a Atenes. No? La meva tria, en tercer lloc, ve d'un punt personal o un gust que em sobrepassa. Quan he visitat la ciutat, davant el xoc que em produeix la llum de blanca del marbre dels temples i el gris dels edificis contemporanis per la col·lisió entre passat i present i el vertigen de saber que sota el terra d'Atenes hi ha històries altres. No? De fet, fa pocs dies es va trobar la tomba de Plató als jardins de l'Acadèmia. Seguiré doncs tres talls. Primer de tot, l'estudi de la polis i el concepte de democràcia durant l'època de Pèricles cap al segle V abans de la nostra era. Després, l'Atenes del segle XX i la que tenim en aquest primer quart del segle XXI, que anirà acompanyada d'alguns fragments literaris narratius d'escriptors com la Maria Jordanidou, la Rea Galanaki, Teodor Kallifatides i el Petros Markaris, que fan diferents recorreguts per la ciutat d'Atenes per donar veu al poble, al demos atenenc, de les últimes dècades. La meva porta d'entrada a Atenes doncs, és la de la contradicció, inherent al concepte d'arqué, aquest que en grec vol dir origen, que l'antiga Grècia significava el començament de l'univers. És un concepte que, com comentava, que han revisitat, o com han revisitat els estudis arqueològics de Michel Foucault i després de Giorgio Agamben, que fa referència a aquell passat ascendit, paradoxal, que sempre té la seva ombra. Agamben, que és allò contemporani, que és la cita que teniu aquí, diu que el gest de l'arquer és intentar captar la llum en la foscor, captar la llum de les estrelles que se'ns escapen per veure què hi ha del passat en el present o què ens pot explicar el passat per aclarir el nostre present. Veiem aquí un tren amb l'acròpolis al fons i unes runes en primer pla, com moltes de les runes d'Atenes que estan a Grècia, que estan a tocar, sense separacions ni murs, estan a tocar de la mà. Es tracta de l'històric ferrocarril suburbà, inaugurat el 1869, que feia la línia des de la plaça Attiki, que és al nord d'Atenes, avui l'entrada de la porta a la misèria i a la pobresa, segons Petros Markaris, fins a Kifisia, fins al port del Pireu. Es comunicava el nord d'Atenes amb el port del Pireu. El primer maquinista, ens diu Markaris, es va haver de sentir molt orgullós perquè en aquell moment Atenes s'acostava una mica més a Europa. I en aquells dies aquella era la gran preocupació dels atenesos, com ser o almenys semblar europeus. Tot i així, no van tenir en compte certs detalls. La línia ferroviària acabada d'inaugurar unia un centre urbà de 50.000 habitants amb un altre, la població dels quals no superava els 10.000. És a dir, unia una ciutat de província amb una altra encara més petita. Aquest text de Markaris el trec d'un llibre seu que es diu Pròxima estació Atenes, en què fa un recorregut Markaris per la ciutat d'Atenes a partir de la línia 1 de metro. El metro Atenes és un metro, si ho ha estat, molt reduït, perquè clar, allà cada cop que aixequen un tros de pedra, doncs imagineu el que surt. No? De fet, al mateix aeroport hi ha un museu. Bé, a la locomotora d'aquest tren li deien la bèstia perquè llançava molt de fum i grunyolava de manera terrible i el 1904 es va electrificar, es va rebatejar com l'elèctric i és el mitjà preferit dels atenencs que continuen referint-se amb ell com l'elèctricó i encara que sigui oficialment aquesta línia 1 del metro. I com veieu a la foto, el tren viatja per la superfície, la major part del trajecte. Com explica Lucho Canfora, un bonic llibre titulat El mundo de Atenas, el conflicte domina la vida atenenca en tots i cadascun dels seus aspectes, perquè la seva posició geogràfica ja és contradictòria, dividida entre els Balcans, a tocar de Turquia, però també del sud d'Itàlia, entre el mar Egeu i la Mediterrània. Torno a Markaris, que explica des dels seus inicis, és la cita que teniu aquí, l'estat modern està construït sobre dos pilars, el primer Europa, el segon els Balcans. Grècia és tan europea com balcànica. Els grecs s'han vist sempre com una espècie de precursors, de pioners, perquè els seus avantpassats van definir el rumb democràtic d'Europa. No obstant això, tan aviat com una potència europea pressionava Grècia, el país se sentia part dels Balcans, oprimit, gairebé explotat pels europeus. En aquesta posició, l'àrea metropolitana d'Atenes s'estén sobre una plana limitada al sud pel golf Sarònic i a l'oest, est, nord-oest i nord-est
per tot de muntanyes. El municipi d'Atenes, de fet, només fa 38 km quadrats, però el rodeja una àrea metropolitana molt gran que fa que la seva població, la població d'Atenes és 1,5 milió, passi a 6 milions. De fet, és la tercera ciutat més gran de la Unió Europea després de París i de Madrid, o més poblada. A l'interior d'Atenes abunden els turons, la qual cosa la fa una ciutat especialment abrupta, no? I n'hi ha diversos de turons, 6 o 7 turons, però els més importants són els de l'Acròpolis i els del Licabet, que és el més elevat, més que l'Acròpolis, dins de la ciutat, i que és la barreja perfecta de mite, política i religió, perquè hi ha un teatre i també hi ha l'església de Sant Jordi, que és el patró de l'exèrcit grec. Aquesta morfologia tan abrupta d'Atenes provoca un fenomen d'inversió tèrmica, que és una de les raons de la gran contaminació que té la ciutat avui. Començo però amb la polis, la història de la qual, quatre punts de la polis, que he tret de diversos llibres com el de Wilhelm Jäger, l'Antoni Martí també a Capitals Culturals també parla de la polis grega. Bé, la història es remunta a fa 3.000 anys, quan va néixer com a ciutat-estat juntament amb el desenvolupament del Pireu. Després de la civilització micènica, un cop s'havien alliberat de les castes militars, els grecs es van reunir en una sèrie de grups, de famílies, de filia, no? Per organitzar unes petites comunitats que van començar a tenir independència política unes de les altres. L'imperi atenenc, de fet, té el seu origen en la victòria de la guerra naval contra els perses cap al 480 abans de la nostra era, i la victòria de Marató 10 anys abans ja va ser un dels precedents i va legitimar la polis d'Atenes per sobre de la d'Esparta. Serà Atenes, sobretot, on s'articularan les característiques de la ciutat-estat. La principal característica de la qual és la importància que se li dona a la paideia, títol del llibre de Wilhelm Jäger, que vol dir formació de l'home grec. Hem de remarcar el sentit d'herència en aquest sentit dels grecs, que entenien la cultura com a principi de formació, com a principi educatiu. L'educació no, per ells no era una propietat individual, sinó que pertanyia per essència a la comunitat. De fet, entre els 500 i els 400 anys abans de la nostra era, gairebé bona part dels atenencs sabien llegir i escriure, cosa que va fer de la ciutat una de les ciutats més exportadores de cultura a tota Europa, no? Diu Canfora, al seu llibre, que Atenes són molt els que escriuen cap a aquest any 400, fins i tot el groller d'Iasòpoli, mentre espera que l'assemblea per fi arribi, escriu: «Jo sóc el primer en arribar a l'assemblea, m'assec, i com que estic tan sol, sospiro, badallo, em desperto, deixo anar pets, gargotejo, compto fins a 1.000». L'hel·lenisme, com dic, va ser el primer exemple de constitució d'una comunitat a través de la percepció dels individus com a zoon politikon, com a animals polítics, com a vida política, que supera la simple necessitat orgànica. Aristòtil i Plató diferenciaven ja el bios, que refereix a la vida política, a la vida contemplativa i per tant qualificada, de la zoé, com la simple manera natural de vida biològica, no? Aristòtil a la política, de fet, parla del metein, que entén la vida a la polis com a participació activa. És important aquesta partició perquè després la reprendran els estudis de biopolítica de les darreres dècades. Gràcies a aquest bios, gràcies a aquesta consciència de vida política i de participació en la comunitat, es van començar a establir unes normes que van unir els membres de la polis. Atenes va esdevenir una capital cultural. Atenea, segons la va descriure Plató al Cràtil, era la intel·ligència cívica. Ovidi la descrivia com aquella que no té mort, quan la mort era entesa com a símbol d'ignorància. Va arribar al seu esplendor durant l'etapa de Pèricles, a qui Tucídides anomenava el primer ciutadà d'Atenes. Va ser Tucídides, de fet, qui va redactar el famós epitafi, l'oració fúnebre de Pèricles, fonamental per la construcció de la polis i d'aquest zoon politikon, perquè va ser en aquesta oració fúnebre on es va ratificar el mite de l'autoctonia. Què deia aquest mite? És atenenc tot aquell que hagi nascut a Atenes. Mite al qual han tornat els filòsofs, cas de Hannah Arendt, i que ha basculat també entre dos pols, un, el de la llibertat,
que n'hi va haver de llibertat democràtica, però també la crítica a la idealització de la qual va participar el marxisme. Aquesta autotonia, és atenenc tot aquell que hagi nascut a Atenes, és paral·lela però a la falta de llibertat dels esclaus o a la figura del metec, l'estranger, als no atenencs residents com el mateix Aristòtil. Ja hi havia una forta hostilitat a l'extensió doncs, de la ciutadania. Petit apunt, el metec és la famosa cançó del cantant George Moustaki, que va ser un dels himnes de maig 68, no? I que aquí, doncs, en certa manera, també. No? Repetint aquest retorn a Atenes que ocorre en certs moments crítics. No? Bé, la polis, com veia aquí, era una fortalesa, una ciutadella, no? Es veu aquí en aquest mur, no? que l'envolta, amb un doble centre. D'una banda tenim l'Àgora, que està al centre pràcticament de tot, i l'altra l'Acròpolis. El primer, l'Àgora, era l'espai de la vida quotidiana, i el segon, construït per Pèricles i els seus arquitectes, estava consagrat a les divinitats. A baix a la dreta de l'Àgora veieu l'Acròpolis, que separava, i aquest mur que divideix al centre de la ciutat amb el ceràmic, com ara parlarem, que és allà on s'enterraven els morts. La diagonal que travessa és la via panatinaica que desemboca en l'Acròpolis, i una mica més a baix hi ha el gimnàs, que de fet allà es va construir el 1896 l'estadi panatinaicó, que és espectacular, tot de marbre. L'Àgora es troba, com dic, entre l'Acròpolis i el ceràmic, i era el centre de l'activitat política, judicial, administrativa, comercial i social, religiosa i cultural. El lloc també on s'impartia justícia. No? Era un espai obert, rectangular, flanquejat per alguns edificis. Era un recinte sagrat on també hi havia el mercat i el teatre. El teatre de Dionís, de fet, davant de tot el Demos, era el cor de la comunitat. Moreno Pestaña, en un llibre recent que es diu Retorno a Atenes, reflexiona com el model democràtic atenès va tenir en la tragèdia un lloc fonamental de reflexió. A Atenes, a partir de Solon, cada ciutadà va tenir un vot, de fet, la possibilitat d'argumentar un discurs públic i la responsabilitat en l'ús de la pròpia paraula. Eurípides, a les suplicants, va posar en boca de Teseu, l'heroi d'Atenes, perquè tothom ho escoltés des de les grades, el següent: qui té un pensament útil a la ciutat i desitja expressar-ho davant de tothom, aquí el que vol, parla o calla, quina altra igualtat millor coneixes tu? Com dic, el teatre era el pas previ a l'assemblea, que tenia lloc al Pnyx, que està sota de l'àgora a la vostra esquerra, a baix a l'esquerra. Si hi ha un lloc concret on va néixer la democràcia, va ser a les roques del Pnyx, escriu Pedro Laya, l'escriptor Pedro Laya, que viu a Grècia des de fa molts anys. És on es van proclamar els primers discursos i potser podria ser el primer parlament de la història. Era el centre de govern, el lloc on els atenesos es reunien per discutir les lleis i decidir el futur polític de la ciutat, que solia disputar-se en mans d'aquells que millor dominessin l'oratòria, l'art de convèncer. La filosofia de Sòcrates i els diàlegs platònics es van reunir, van congregar un grup d'amics de la Sofia, de la Saviesa, que suposava aquella democràcia de l'àgora que deixava el futur de la ciutat en mans de sofistes, oradors i demagogs. És la ciutat en què es practica la censura dels poetes, i la primera víctima és Sòcrates. Escriu Moses Finley a The Ancient Greeks: Atenes va pagar un preu terrible, la major democràcia grega es va fer famosa abans de res per haver condemnat Sòcrates a mort i per haver criat a Plató el més fort i radical moralista antidemocràtic que el món hagi conegut. A l'Àgora va ser on es va condemnar Sòcrates a pena de mort per corrompre, segons els seus acusadors, els joves i introduir déus nous. Sòcrates va lluitar per Atenes, això cal dir-ho, i va advocar sobretot a favor de l'obediència de les lleis. El que va fer Sòcrates va ser que va criticar la democràcia perquè considerava que era una pràctica, que es feia per sorteig, i considerava que en cap tipus de professió s'havia de, no, de seguir aquest procés, no, de sorteig. Per a Plató, us he posat la cita aquí a dalt amb una imatge de l'Àgora una mica més detallada. Aquesta cita de Plató és molt divertida. Diu: la democràcia neix quan els pobres obtenen la victòria
i els de l'altre bàndol, uns els maten, a uns altres els obliguen a exiliar-se i a la resta els fan partícips en igualtat de condicions del govern de la ciutat i dels càrrecs, que en general per a, en aquest sistema polític són per sorteig. Democratia. Democratia va néixer com a terme polític i violent. De fet, va ser encunyat pels enemics del Demos. El brasiler Andítias Matos, que té un llibre molt interessant que ha estat traduït ara recentment, que es titula L'anarquia que viene, explica la falta de fonament del terme democràcia. Ell oposa aquest terme a l'arquer. L'arquer generalment forma termes que refereixen a una afiliació amb els diners o amb la monarquia o amb la sang, no? La monarquia, l'oligarquia. En canvi, democràcia, justament allò que la caracteritza és que no té fonament, és que sorgeix de cop sense cap tipus de fonament, no? Certs termes grecs ens poden ajudar a pensar la democràcia avui, com va estudiar Foucault. D'una banda tenim la isagoria, que és la igualtat en l'ús de la paraula, la isopoliteia, que és la igualtat de drets polítics, la isonomia, la igualtat davant la llei, i la parresia, la virtut d'atrevir-se a dir la veritat que després mai arrependre. Es van ampliant, després de l'època de Pèricles, es van ampliant la isagoria, mica en mica, quan la democràcia va deixar d'estar dirigida predominantment per aristòcrates i pels propietaris agrícoles. El llibre de Lucio Cànfora, del Mundo de Atenas, fa un recorregut minuciós justament per les contradiccions de la democràcia, sobretot a partir de Pèricles fins a l'arribada dels 30 tirans, i sobretot per les anades i vingudes d'aquesta democràcia, a favor o en contra. Els oligarques, des d'aleshores i fins avui, intentaran reduir el número de ciutadans, la isagoria, perquè el demos sigui sempre menor i no sigui mai superior als que estan governant. I ara no podia deixar de parlar d'aquesta part sense referència a l'Acròpolis. La cima de la polis. He posat dues vistes panoràmiques, una des del ceràmic i l'altra que inclou el Mont Licabet a cima de l'església ortodoxa. La tercera foto és del Museu de l'Acròpoli, es veu una foto molt petita, és un museu recent, és del 2009. Abans hi havia un museu molt petit, que estava dins de la mateixa Acròpolis. El museu d'ara és molt gran i té una cristallera espectacular que imita les columnes del Partenó i alhora s'hi reflecteix. Dins de tot el que exposa hi ha els 50 metres del fris de Fídies, els altres 80 metres són a Londres, i entre altres coses hi ha un curtmetratge, l'havia posat per aquí però no crec que el puguem veure al vídeo, no? Un curtmetratge d'animació que em va sorprendre quan hi vaig estar, dirigit per Costa Gabres, perquè és molt fàcil de trobar si el voleu buscar a YouTube, és d'animació, sobre la història dels saquejos de l'Acròpolis, sobretot durant l'ocupació turca, des del segle XV fins al 1821, que va ser quan Grècia es va independitzar. Un bombardeig al 1687, durant la batalla dels venecians, va destrossar l'Acròpolis. Bona part dels relleus i les estàtues van caure al terra, que després es feien servir per fabricar ciment. Ja sabeu que va ser saquejada principalment per un polític i diplomàtic anglès, Lord Elgin, al segle XIX, que va aconseguir que l'emperador otomà li signés a la venda de les escultures que havien sobreviscut per salvaguardar-les a Londres, però un cop va arribar les va vendre al govern de Londres, a més per una fracció del que li havia costat. Des d'aleshores, els 80 metres dels marbres i una de les cariàtides són al Museu Britànic, i Lord Byron li va dedicar un poema a Elgin, Lord Byron, que va participar a la Guerra de la Independència de Grècia. Llegiré els quatre primers versos perquè a més no s'hi veu gaire. I em sap greu, però aquest el tinc a castellà. Mortal, así fue que ella habló, refereix a Minerva. Este rubor de vergüenza te proclama como británico, antaño un noble nombre, el primero de los poderosos, el principal de los libres, ahora el menos honrado por todos y menos por mí.
Cal dir que els almogàvers catalans, bastant salvatges, de fet, també van fer de les seves per venjar la mort de Roger de Flor. Això ho explica Eusebi Llensa i Prat en un llibre que es diu Els catalans a Grècia. De fet, el 2004, al peu mateix del Partenó, vaig descobrir que catalanicar és un insult, no només a Grècia, sinó a diversos països dels Balcans. He deixat aquí, bueno, les cites del Pere el Cerimoniós i de Carla Riba en el seu viatge al 1927 a Grècia, on de la qual va dir va viatjar per diversos espais de Grècia, però principalment Atenes, de la qual va dir que és una ciutat bastant poca solta, cridanera, on els automòbils van a la babalà, cosa que també passa avui, amb unes botzines com trompetetes de fira que es fiquen al cervell. I el seu amic Joan Estalric li va escriure una carta dient-li: "Escolteu, a Barcelona ens farem un Partenó, però serà per nosaltres sols. Els altres els deixarem ballar al Charleston a sota, com ara veiem, en el moment en què hi va anar el ball de moda al Charleston i les festes que es feien a la peu de l'Acròpolis, els grecs ballant Charleston. O el que vulguin, mentre subscriguin a la Fundació Bernat Metge, això al capdavall era el pensament de Pericles. Escolteu una altra cosa, no digueu mai més mal del vi resinat. Al món només hi ha dues olors, la del mar salat i la dels pins. Le reste, literatura." Bueno, no sé si es pot dir mal del vi resinat, però que fa mal, això ho sabem. Teniu aquí també una fotografia del temple de Sunion, que està a 45 minuts d'Atenes. De fet, a dins ja Lord Byron va gravar la seva signatura. I aquí Carla Riba li dedica a un dels poemes més brillants, a les elegies de Virgili, no? On he posat els versos: "Temple mutilat i ensarruïna tan pur que ell compara el 39 amb la Catalunya després de la guerra", i on explica en el poema, doncs, com hi ha unes columnes que van caure del temple al mar, allà a la costa. Res, a 45 minuts d'Atenes. Però torno a Atenea, la Partenós, la Verge. L'Acròpolis està presidida per l'estàtua de Pales d'Atenea, que no es conserva. Incloc aquí una cita de Roland Barthes, en un dels seus primers textos, que va viatjar de ben jove, el 1942, va viatjar a Atenes, i on mostrava la diferència entre els colors voluptuosos i tràgics de les antigues escultures, que estaven pintades, del blanc harmònic de les que es conserven passades ja pel cristianisme. Als anys 50 i 60, en el camp de les ciències humanes, hi ha un retorn al mite, amb Barthes, amb Lévi-Strauss, via per qüestionar la mitificació burgesa de la realitat o la condició humana tallada a la mesura d'una societat particular, en el sentit que li donava Lévi-Strauss a les mitològiques. Seguint aquesta línia de Barthes, Lévi-Strauss, que van estudiar el mite, una sèrie d'hel·lenistes, entre els quals destaco el nom de Nicole Logaux, van dedicar diversos estudis al mite, a estudiar el mite de l'autoctonia atenesa, això als anys 70 i 80 a França. Llibres de Logaux, per exemple, té diversos estudis, hi ha un que es diu Los hijos de Atenea, i on estudia el mite pel paper polític que té en la ciutat. Un paper fonamental a la polis, no? D'una banda, pel que fa al nom d'Atenes, el mite explicava que era Atenea que havia donat el seu nom a la ciutat perquè havia guanyat la batalla amb Posidó per la possessió de l'Àtica. Però hi havia un altre mite que explicava que el primer atenenc, Erictoni, que és la foto de dalt a l'esquerra, pertanyia a una estirp divina. En la nit dels temps, el fogós Hefest havia perseguit Atenea, però com que ella va rebutjar-lo, l'esperma va lliscar per la seva cama fins caure a la terra de la que va brotar Erictoni. A la imatge tenim Gea, deessa de la terra, que entrega Erictoni a Atenea. Aquest imaginari polític dels atenencs oblitera, d'una banda, la reproducció de les dones, que les expulsa del cercle de poder, i alhora és el que dictamina que és atenenc qui neix de la terra. Aquest és el mite de l'oració fúnebre. Segons Logaux, les dues versions del mite van coexistir en el si de la ciutat. Una polaritat entre els fills de la terra i els fills de la pàtria que jugava amb aquesta pregunta: es neix de la terra o es neix de les dones? No?
de la terra semblen respondre als atenencs a l'oració fúnebre, que és la que proclama l'autoctonia col·lectiva dels atenencs. Hi havia, doncs, dos discursos sobre la polis, el ritual i el laic, un amunt a l'acròpolis, un a baix a l'àgora, un a dins, un a fora, i que acabava en el ceràmic, que és on s'enterraven en el sol cívic, en la Corà, els fills de la terra, allà mateix d'on havien sorgit, no? De manera que tornaven a l'origen. Us he posat aquí una foto del cementiri. En aquest cementiri, lloc de prosa laica, s'ignoraven els déus i els herois nacionals. Tots els soldats són idèntics. El ceràmic, doncs, el ceràmic en aquesta part de la ciutat, la figura central ja no és Atenea, sinó justament la ciutat. De fet, va ser la primera necròpoli i s'hi conserven tombes des de l'any 2300 abans de la nostra era. Com explica Antoni Martí al llibre Capitals Culturals, la urbanització d'Atenes es va anar intensificant a partir del segle II abans de la nostra era, i de fet Aristòtil en els seus llibres sobre la política analitza l'ordenació legal de les ciutats gregues, es planteja com hauria de ser la ciutat ideal, quines són les condicions materials, les hipòtesis que necessitaria la ciutat per permetre viure bé. El número de ciutadans, l'extensió i l'ordre geomètric gràcies a la línia recta per oposició a la sinuositat de la natura seran les coordenades de la planificació urbana d'Atenes i de la planificació urbana futura. Acabo aquesta primera part, no podia deixar de parlar una mica del pas de Roma per Atenes, on per cert també hi ha l'àgora romana, hi ha dues àgores, no? I com diu l'Antoni Martí, Atenes va ser la primera capital cultural europea seguida de Roma, que va imitar-la de manera molt clara. De fet, van ser els romans, no?, qui la van idealitzar literàriament i políticament, i gràcies a ells ens va arribar la cultura grega, gràcies als romans que van començar a canonitzar. L'urbs romana va donar pas a la Civitas, un nou terme del qual es deslliga la paraula civilització i el terme ciutadà. Bueno, aquí tenim, no ho he dit, no?, a la porta de la Biblioteca d'Adrià. Bé, passo a l'època contemporània. Des de la creació de l'estat grec modern, Atenes no ha deixat d'augmentar en població. Durant el regnat del rei Otón es van construir molts edificis i Atenes va seguir una planificació urbana bastant controlada, però després de la derrota militar enfront de Turquia el 1922 i del Tractat de Lausana, prop de 1,5 milió de refugiats procedents d'Àsia Menor van ser acollits a Grècia. Gran part es van instal·lar als afores de la ciutat, la qual cosa es va traduir en un creixement urbà explosiu. La següent onada immigratòria es va produir després de la Segona Guerra Mundial. Atenes va ser ocupada per les forces alemanyes, i quan la població de moltes zones rurals i d'illes es va traslladar a Atenes. Es va produir llavors un creixement de la població molt desordenat, que està a l'origen també dels problemes de contaminació que comentava a l'inici, no?, i del trànsit. I, com sabeu, continuen arribant onades de milers de refugiats i l'arribada a Lesbos no s'atura. L'escriptora de Constantinople, Maria Jordanidou, que he descobert ara recentment gràcies a la preparació d'Atenes pel cicle, una escriptora nascuda a Constantinople que escrivia en grec, té tres llibres publicats, de moment tres llibres publicats a Cantilado, concretament m'agradaria centrar-me en aquest, que es diu Como pájaros atolondrados, l'original és del 85, que ella va morir poc després. Dona compte tots els seus llibres de la immigració a Atenes, i en aquest en concret, aquest és un llibre sobre les guerres. De fet, traça el recorregut de la protagonista, Anna, que se'n va anar de vacances a Stavropol, a Rússia, no sé què se li havia perdut allà, però se'n va anar 10 dies de vacances, quan va esclatar la Primera Guerra Mundial i després la Revolució, de manera que no va tornar a Constantinople fins molt tard, no? I el que fa després és narrar el recorregut del Partit Comunista a Constantinople, a Alexandria, a Atenes, no?
El Partit Comunista en tota la zona balcànica i en el nord d'Àfrica. És un llibre molt divertit alhora, amb molt d'humor, però el que fa és resseguir sobretot a l'inici la catàstrofe de l'Àsia Menor entre el 1919 i el 1922, que va ser un dels conflictes originats després de la Primera Guerra Mundial, en la qual Grècia va participar, junt amb l'Entesa, no?, contra l'Imperi Otomà. El primer ministre, Eleftherios Venizelos, que dona nom a l'aeroport, comptava amb la promesa britànica d'aconseguir territoris a la costa d'Àsia Menor a canvi de l'entrada a la guerra. Grècia va poder ocupar alguns territoris amb el suport parcial dels aliats, però finalment va perdre Constantinople i alguns estrets, la qual cosa, si ho hagués aconseguit, li hagués atorgat el control total de la via marítima. I entrem també en l'interès de diverses forces per ocupar aquella zona, no?, entre Grècia i Turquia. Finalment, qui va vèncer va ser l'exèrcit otomà, i va vèncer en una guerra en què va acabar morint més del 20% de la població masculina, per exemple, d'Anatòlia, i per això a Grècia es recorda aquesta guerra com se l'anomena com la gran catàstrofe, no? Quan del costat turc, evidentment, va ser vista com una victòria, com la denominada guerra de la independència turca contra les potències europees, França, el Regne Unit i la mateixa Grècia. Iordanidou relata la commoció d'Alexandria i l'arribada de refugiats de l'Àsia Menor a Grècia, no? I entre altres coses senyala, per exemple, com canvia la llengua grega a partir de l'entrada de noves paraules turques que van arribant, com per exemple la moussaka, no? I paraules turques que van començar fins i tot a declinar-se segons la gramàtica grega, no? Us he posat aquí algunes cites, sobretot referents al Partit Comunista grec amb les sigles KKE. Durant la dictadura de Pangalós, quan els comunistes eren perseguits, no?, empresonats, començo pel segon paràgraf, on diu, la narradora diu, el comunista no creía en Dios, pero aún si creyera le daría vergüenza decirlo. Le daría vergüenza persignarse, vergüenza ayunar durante la cuaresma o celebrar su santo, esos de burgueses. Le daría vergüenza casarse o bautizar a su hijo, pero esto sí que no lo podía evitar. El comunista bautizaba, pues, a su hijo, pero con frecuencia le ponía nombres raros. Muchos niños habían sido bautizados con el nombre de Vladimir. A una criatura incluso lo bautizaron con el nombre de Lenin, al hijo de Yanis Kordatos. Bé, el llibre es tanca amb els primers bombardejos sobre Atenes el 1941 i l'entrada dels nazis. Un rellotge de paret anglès diu, amb lletres petites, al llarg de la novel·la la va repetint, time is not, no? I la protagonista dient que són els anys els que es queden i nosaltres els que passem, no? S'ha posat també una imatge de la persecució dels comunistes, perquè després de l'alliberament, el 1944, després de l'alliberament de les forces nazis, Grècia va patir una guerra civil que va acabar amb la derrota del Partit Comunista i les seves organitzacions, que van ser prohibides i molts comunistes van haver de marxar fora. De fet, va ser una època en què fins i tot els porters de les cases d'Atenes i de les províncies espiaven els veïns per donar comptes al govern, no? La CIA i l'exèrcit grec van començar a treballar junts, especialment després que Grècia es va unir a l'OTAN el 1952. Tot això està narrat també en un llibre que acaba de sortir fa pocs dies, Acantilado, de Menis Comandareas, El apuesto capitán, que explica la vida de l'exèrcit i com es va donar pas a la dictadura del règim dels coronels a posteriori entre el 67 i el 74. No? Qui regnava aleshores durant aquesta dictadura dels coronels era el rei Constantí, el germà de la reina Sofia, que aquí tenim. A la dreta és posat una foto de la revolució estudiantil, i estem al 73, que mostra la revolta de la Politècnica d'Atenes, a la Universitat d'Atenes, no? On van morir 13 estudiants, que va ser com la punta de l'iceberg, perquè ja en els anys anteriors el govern havia intentat neutralitzar les reaccions dels estudiants, estem en un clima de 68. Al 73 ja hi havia un abisme brutal entre els estudiants i el govern, insalvable. El funeral del conegut ancià de la democràcia, Georgios Papandreou, no com el seu fill,
el pare, l'1 de novembre del 68, va jugar també un paper fonamental i tot apuntava al fet que alguna cosa anava a succeir i finalment així va ser. El 73 va haver un referèndum que va fer fora la monarquia, es va celebrar el 29 de juliol del 73 i va establir una república votada per un 80% dels grecs. Com a broma, ho dic perquè com aquest cap de setmana hem tingut les eleccions i també l'Eurovisió, que ara ja no mira ningú o molt poc, no? Durant els anys 80, els anys 90, quan hi havia l'Eurovisió, els comentaristes espanyols deien que Grècia sempre ens votava per la reina i no, el germà de la reina, el rei Constantí, va haver de marxar de Grècia, no? Llavors, en fi, i parlant d'Eurovisió, faig un petit... parlant d'Eurovisió, he posat, perquè això ho veu mirar a casa, no? A l'ala dreta, una imatge d'una cantant grega molt famosa que es diu Elpida, que el 1979 va presentar a Eurovisió una cançó que es deia Socrati Superstar. Sócrates, ets una superestrella, no? I per què va fer això el 79? Doncs perquè es va tornar a la figura de Sócrates el 79. Ciceró, a l'època romana, va ser els primers que van donar una visió positiva de Sócrates, perquè en les obres anteriors, més aviat se'l presentava com algú paròdic. Aristòfan, als núvols, el presenta com un personatge que fa riure, no? La figura de Sócrates al segle XX es va revertir als anys 70, perquè la mirada dels socràtics cap a la ciutat és crítica. A Foucault li interessarà perquè li recorda la pregunta kantiana. Què vol dir la crítica? Què vol dir governar? I què vol dir que em governin d'aquesta manera, no? Foucault, aquests anys, a finals dels anys 70, torna al món antic després d'estudiar el neoliberalisme. L'etapa neoliberal, a partir d'aquests finals dels anys 70, és una etapa en la que ja no s'intenta reduir el demos a nivell numèric, sinó a través d'altres estratègies. Foucault ja va dir: som molt menys grecs a l'ordre del discurs, a la lliçó del 1970, va dir: som molt menys grecs del que ens creiem, perquè ja no estem ni sobre les grades ni sobre l'escena, sinó en la màquina panòptica, aquesta màquina de vigilància, no? Dic que torna als grecs perquè ja havia fet aquesta genealogia de la democràcia atenenca a la lliçó del Collège de France, on també deia el vell principi grec que l'aritmètica, que és la cita que teniu aquí, que l'aritmètica pot molt bé ser l'assumpte de les ciutats democràtiques, ja que ensenya relacions d'igualtat, mentre que la geometria únicament es pot ensenyar a les societats oligàrquiques, perquè demostra les proporcions de desigualtat. Foucault torna a la diferència entre isagoria i paresia. Isagoria, que vol dir isos igual, agora, espai públic, es refereix a la igualtat de la veu, i la paresia, Foucault li dedica conferències, un curs sencer, i l'estudia des de diverses perspectives, no? Paresia ètica, paresia política, però per definir-la ràpidament, podríem dir que refereix al dir la veritat, al fet de parlar amb franquesa, no? Per què? Per reivindicar el que té a veure amb el risc. És paresiastès aquell ciutadà que participa en l'assemblea i s'arrisca. Sócrates és el paresiastès. Dir la veritat és un deure. Dir la veritat és un deure per al bé de la ciutat, no? Foucault diferenciarà la parresia, aquest dir de la veritat dels grecs, dels discursos de veredicció després del cristianisme, amb la confessió, que el que fan és reproduir els abusos de poder sobre els cossos. Torna a l'ètica grega, no? Per veure una mica què és el que hi ha darrere tots els matolls del cristianisme, no? Per a Derrida, la democràcia i la literatura, que no depèn de cap poder, tampoc diuen la veritat, o sigui, no diuen la veritat, sinó que el que tenen és el poder de dir-ho tot, com va fer Sócrates. La democràcia és l'únic sistema, l'únic paradigma constitucional en la qual en principi es té o s'atribueix un el dret a criticar-ho tot públicament, inclosa la mateixa idea de democràcia. Per això és l'únic sistema que té la possibilitat d'autoqüestionar-se constantment, no? D'aquí deriva la seva fragilitat i la seva oportunitat. La democràcia sempre està per venir. Mai està tancada, no? Crec que és interessant aquest retorn a la democràcia grega a finals dels 70 perquè mostra la crisi que el panorama intel·lectual
detecta en la democràcia neoliberal que va aplacar els moviments dels anys 60, als 68, que ho va obrir pas a la societat de consum, de gaudi, aquell discurs universitari, aquelles polítiques que es presenten de forma neutral i invisibilitzada, i que Foucault, Derrida, Lacan, també Deleuze, comencen a intuir. Deleuze l'acabarà pensant des de les polítiques de control. Són aquelles polítiques que ens han abocat a la política del deute, del risc i de la culpa, del fracàs i de l'autocontrol. Les polítiques que ens han abocat a la fàbrica de l'home endeutat. No? Vaig al segle XXI, en què Atenes ha viscut en primer pla les emergències migratòries, l'exili i la situació dels refugiats, i en què es veu arrossegada per un deute immoral. Grècia és a l'aire, és el títol de Pedro Laya, del seu llibre Grècia està en l'aire, que reprèn una frase de Tucídides. Tota Grècia és a l'aire, tota Grècia està pendent, està suspesa, està amenaçada, esclavitzada a través del deute. La societat grega, com sabeu, ha viscut una espoliació portada, duta a terme per una societat anònima de dret privat regida per tecnòcrates a l'àmbit financer principalment. Grècia té el programa més gran de privatitzacions que actualment es realitza al món i els seus serveis públics han estat dinamitats. A nivell de dates, no? El 2008 la policia va matar Alexis Grigoropoulos amb 15 anys d'un dispar al cor i des d'aleshores hi ha un odi creixent cap a les forces de l'ordre, entre els joves sobretot. El 2009, com diu Markaris, les llums es van apagar sobre Atenes. De fet, molts comerços van haver de tancar o molta gent no podia pagar la llum. Entre el 2010 i el 2014, més de 3.500 persones es van suïcidar a Grècia. Entre elles, el farmacèutic Dimitris Christoulas amb un tret davant del Parlament o el mestre Sabas Metikidis que va escriure una condemna de l'abús públic i després es va penjar. Precisament a la plaça Sintagma, on hi ha el Parlament, el centre polític del país, on fan canvi de guàrdia les tropes que vigilen la tomba del soldat desconegut, van tenir lloc les manifestacions en què els grecs protestaven en contra de l'austeritat imposada per la Troika. Allà la gent continua intentant recuperar la democràcia, tal com va succeir fa més de 2.000 anys. Aquí està renovada de forma col·lectiva aquesta figura del parisiastès. Atenes havia passat de ser la primera capital d'Europa a ser la primera capital dels pics, dels porcs, segons van batejar els sistemes financers del nord d'Europa al grup dels quatre països del sud. Va passar del sistema de la democràcia a la deutocràcia, en què l'Estat va assumir el deute dels bancs, el govern va falsejar els comptes i van portar el país a la fallida. El 2010 la Troika va imposar els rescats, es va prestar els diners a Grècia a canvi que vengués els seus actius a preus de saldo i això va significar una llarga llista de privatitzacions i de retallades, entre altres 14 retallades de pensions. Els treballadors van perdre la meitat del seu poder adquisitiu i també es va perdre o es va treure un 30% de la seguretat social. El 2015 va arribar el segon, han tingut dos referèndums, el referèndum contra l'austeritat. El gener d'aquell any, Syriza, que estava al govern, guanyà les eleccions amb un programa anti-austeritat. El primer ministre aleshores no té força suficient per mantenir aquest pols amb la Unió Europea, firma el rescat del 2015, convoca eleccions i torna a guanyar amb un programa més moderat, però continua sent un programa antiausteritat. El referèndum sobre l'economia grega va ser convocat pel cap de govern grec, Alexis Tsipras, el 27 de juny de 2015 a la 1 de la matinada, després de fracàs de les negociacions entre el partit i les institucions de la Troika per prolongar els programes de refinançament del deute grec. La pregunta a la que van respondre els grecs en aquest referèndum vinculant és la butlleta del referèndum. Ha desacceptat el pla que han proposat la Comunitat Econòmica Europea, el Banc Mundial i el Fons Monetari Internacional? Els mitjans de comunicació apostaven pel sí, però finalment va sortir el no amb més del 60% dels vots dels grecs.
De tota manera, les retallades van continuar reduint les pensions, que van passar la pensió mitjana va passar d'uns 1.300 euros a la meitat, pràcticament. I encara el 2015 gairebé la meitat dels pensionistes cobrava això, uns 600 euros al mes, quan moltes de les famílies a Grècia, moltes de les famílies a Atenes, viuen de les pensions dels jubilats. El 2015, com dic, la plaça Sintagma va esdevenir una esperança per a la democràcia per venir. Recordem que la idea d'Europa no es pot sustentar en una qüestió tecnòcrata, sinó en una qüestió política. Pel que fa a la mobilització, és el moviment popular més important, més gran des dels anys 70. Va ser un moviment que també va ser subterrani de solidaritat, de plataformes contra la hipoteca i que va intentar pal·liar alguns dels moviments de la crisi i de l'estat de depressió d'aquests anys. El 2018, Tsipras va baixar una mica els impostos, però no era prou. El 2019 va començar a governar la dreta, Nova Democràcia, és curiós el nom, no? Amb el ministre actual, Kyriakos Mitsotakis, que ara el mes de febrer ha aprovat el matrimoni homosexual, és el primer país ortodox en fer-ho, però continua tenint unes polítiques molt conservadores i el deute continua sent enorme. Pel que fa a la situació dels refugiats, que pràcticament no he dit res, per Grècia és per on han passat la majoria de refugiats entre el 2015 i el 2018 i és paradoxal, no? En un país tan petit ha tingut les dues grans crisis del segle XXI, no? La crisi econòmica i la situació, o la maldita crisi dels refugiats, la gestió de les migracions. Sabeu que allà també va aparèixer el partit l'Alba Daurada, l'Amanecer Dorado, de la qual nosaltres aquí doncs, ja coneixem també, no? Però també hi ha una onada de solidaritat molt important, per part del poble grec, que no té res, i això té especial importància, perquè molts grecs s'esperen a les platges, dones jubilades cusen a roba pels refugiats, i durant anys la plaça Sintagma ha estat plena de menjar i de béns de primera necessitat. Atenes és plena de grafitis, amb aquest que van repetint sobretot aquest Tourist Go Home. A les xarxes socials corre el hashtag 600 salary, 400 rent, live the real Greek experience, cosa que també, bueno, des d'aquí crec que això és una altra de les coses que ens assimila. No? He posat alguna foto d'un barri molt bonic que es diu Anafiòtica, que està just al peu de l'Acròpolis. És un barri preciós, que va ser construït al segle XIX per uns obrers que venien d'una illa i per tant bueno, conserva els murs de les casetes, no? Recorda l'estètica urbana de l'illa i des d'aquestes cases doncs, es veu l'Acròpolis. No? Dormir aquí, bueno, els preus són exorbitants, 2.000 euros la nit. No? Bé, i ja per acabar, què ha dit la literatura sobre Atenes, la literatura contemporània sobre Atenes? Quina és la intervenció literària sobre la crisi i el deute? M'agradaria centrar-me sobretot en dues figures, una és Petros Markaris, l'altra és Theodor Kallifatides. Són dos escriptors molt diferents, un sobretot ha fet novel·la negra, que intenta treure a la llum allò amagat, i el segon ha fet un retorn al passat, al grec matern, com a llengua d'escriptura, i en tots els casos veurem dues postures de reivindicació. Markaris, que és armeni, resideix a Atenes des de fa més de 50 anys i de fet va obtenir la nacionalitat quan va retornar a la democràcia, el 74. I destaca per la sèrie de detectivesca del comissari Kostas Haritos. Markaris ha col·laborat com a coautor, va col·laborar com a coautor, Markaris viu, no? Però qui no viu és Teo Angelopoulos, va morir fa poc, i va ser coautor del guió de diverses pel·lícules d'Angelopoulos com El pas suspès de la cigonya, La mirada d'Ulisses o L'eternitat d'un dia, que qüestionen justament les subdivisions dels espais
i la linealitat temporal, totes aquestes pel·lícules. Us he posat aquí una llista, és una llista de tota l'obra de Márquez, és una selecció, no? Però ell, quan va esclatar la crisi, va començar una trilogia que després es va convertir en una tetralogia i ha continuat, no? Crec que tots els títols són bastant evocadors, no? Amb l'aigua fins al coll, Pa, educació i llibertat, que és el crit que els estudiants de la Politècnica cridaven per demanar justament Pa, educació i llibertat, no? Del 73, que ho escriu el 2013, recupera, no? A més, en aquella novel·la negra justament passa la nit de Cap d'Any quan es passa del dracma a l'euro, no? Que ell diu, bueno, aquesta festa és el final de les nostres vides, no? En efecte, l'1 de gener ja va haver un corralito, eh? Fins aquí hem arribat, i d'altres títols com Universitat per assassins, L'hora dels hipòcrates, Ètica per inversors, La conjura dels suïcides, eh? Crec que tots els títols són evocadors, eh? de la crisi des del 2008. Tots són novel·les protagonitzades pel comissari. Recordem que la novel·la negra sorgeix als Estats Units cap als anys 40-50 justament per ensenyar-nos allò amagat, allò corrupte, el que està sota de la catifa, no? I aquí hem tingut els casos de Manuel Vázquez Montalbán amb els Carballos. Manuel Vázquez Montalbán tenia amistat amb Petros Márquez i de Ferran Torrent amb la sèrie Butxana. Totes dues sèries, no, recorren alguns dels afers de la transició aquí. L'únic llibre que no pertany a la sèrie és L'espada de Damocles, que és un conjunt d'articles publicats per Márquez a la premsa alemanya, on explica com les elites polítiques i financeres han portat el poble grec al desastre. Per exemple, els Jocs Olímpics del 2004 ascendien a 2.400 milions d'euros, però crec que després van acabar sent 12.000 milions d'euros que es van haver de pagar amb crèdits, no? Un altre llibre de Márquez que m'ha ajudat molt per fer el recorregut d'Atenes es diu Pròxima estació Atenes, on recorre els barris obrers, els policatíquia, els edificis de formigó que han estat erradicats, no? Márquez explica que Grècia no va tenir burgesia, que el domini otomà la va deixar, igual que els països balcànics, fora del desenvolupament europeu. El creixement incontrolat d'Atenes, escriu Márquez, va tenir la seva base al dolor i l'odi. També ens diu que Atenes es va fent lletja amb la maduresa. He posat una cita de Márquez parlant de Vázquez Montalbán i en la destrucció dels barris obrers de Barcelona durant els Jocs Olímpics, no? He dit que Márquez crec que ha vingut diverses vegades a Barcelona. Bé, una altra autora és Rea Galanaki, és una autora dels anys 70, de la qual Tigre de Paper va publicar recentment, crec que farà un any i mig, dos potser, el llibre L'última, potser una mica més, no, el 2019, si ho tinc aquí, pam, L'última humiliació, on Galanaki fa una radiografia de la crisi grega, en una obra que és polifònica i que representa, hi ha diversos personatges, que representa diverses capes, no? Les dues protagonistes són dues dones jubilades amb demència. Una té un fill anarquista i l'altra té un fill en un partit neonazi, que un dia surten al carrer, es perden i no poden tornar. I es veuen obligades a demanar diners pel carrer, no? Justament el dia, aquest dia que es perden, és el 12 de febrer del 2012, el dia de les manifestacions, la nit en què Atenes es va cremar, 100 edificis es van cremar, i regalant aquí es narra la manifestació justament per a aquestes dues dones que han perdut la memòria. També dic que aquesta paraula humiliació és potser la paraula que surt més dels llibres que he llegit de la literatura grega actual. És una paraula que es va repetint una vegada i una altra, humiliació. I per últim tenim a Teodor Kallifatides, nascut el 38, exiliat a Suècia, traduït del suec per una companya nostra, la Carolina Moreno. Kallifatides va tornar a escriure en grec el 2015 amb una autobiografia que es titula Una altra vida encara, i des d'aleshores
ha escrit diversos llibres en grec. Va ser un retorn a la llengua materna, un retorn a la infància. Als 77 anys va retornar a aquesta llengua materna, no? I en aquests llibres, doncs, s'ha ocupat sobretot del que li ha preocupat de la seva estimada Grècia, no? Sobretot les intoleràncies religioses, els prejudicis contra els immigrants i la crisi de l'habitatge. He posat algunes cites, llegiré un parell o tres, si us sembla. La primera diu: jo no era solament estranger, era grec. A més, el meu país no vivia pas el moment més gloriós. El deute públic havia arribat a nivells astronòmics. Tot Europa ens criticava. Érem ganduls, lladres, pensionistes nats. A la tercera, per exemple, diu: vaig recordar els cartells de Goebbels en què els grecs eren representats com a micos. I a Suècia, sent, a la quarta cita, si els grecs no existissin, Europa no tindria cap problema. L'any passat va sortir un altre llibre seu en la mateixa línia, la línia autobiogràfica, titulat Un nou país més enllà de la finestra, en què torna, un altre cop torna, no? Ell va escrivint entre Suècia i Grècia, i que comença amb un insult que li destinen a Suècia quan arriba a l'aeroport i li diuen turc de merda. Ell va tractant en aquests llibres sobretot el desconcert de ser estranger, no? I el retorn a una identitat que ha estat escindida. Crec que hi ha una frase que recull a la seva obra, que és aquesta que està a la dreta, no es veu gaire bé: soc immigrant, soc grec i soc estranger. I per acabar, voldria lligar aquesta última frase, aquesta fase de la impuresa, amb un dels termes indiscutibles de Derrida, el fàrmacon, que desenvolupa sobretot a la disseminació. El terme grec, com ja sabeu, té un significat ambivalent, perquè vol dir el verí com a cura o remei, i la cura a través del verí. El Fedre de Plató, Sòcrates, compara amb una droga, amb un fàrmacon, els textos que Fedre du a sobre, i es descriu l'escriptura d'una banda com a cura de l'oblit, de la memòria, la cura dels oblits de la memòria, però finalment és menyspreada pel que té de verí, de falsedat enfront de la veritat de la veu i de la veritat de l'ànima. Aquesta ambigüitat, tal com la desenvolupa Derrida, però porta a conèixer a l'alteritat del mateix o al seu suplement, porta a conèixer o a parar l'orella a l'altre, no? El fàrmacos, us he donat una llarga cita aquí, el fàrmacon o el fàrmacos, hi ha diverses, la paraula s'arriba en diversos termes, és un buc emissari alimentat per la ciutat, després sacrificat per purificar-la d'una infecció després d'una crisi. A Atenes, aquest personatge anomenat fàrmacon, lleig el més sovint, malformat o esclau, representava el mal però també la fora. Va ser abatut, os organ genitor, cremat, violentament expulsat de la ciutat que l'havia alimentat. La infecció interior va ser expulsada a l'exterior, no? El paràsit va ser expulsat. I Sòcrates era conegut com el farmaqueus, no? Atenes és la ciutat del farmacon, perquè i amb aquest farmacon ens continua ensenyant una última lliçó, no? Primer de tot, la història de la que ha estat objecte ens posa al davant allò que Europa no vol mirar: la situació d'emergència, dels refugiats, els preus del lloguer, les polítiques de privatització i les retallades. Per això s'obliga als grecs a veure cicuta. Ens ensenya Atenes que Europa no és estable, que la seva identitat no és pura, sinó impura, que és una barreja de cultures. Li recorda Europa el seu suplement. I per últim, Atenes, com a fàrmacon, tal com han pensat els pensadors de la diferència, que podríem dir també els pensadors de la comunitat o els neonietzscheans, Derrida, Bataille, Nancy, Foucault, que de fet entronquen amb Nietzsche, que és el gran helènic, no? Com dic, Atenes com a fàrmacon ens dona una altra lliçó i ens mostra que la comunitat europea es vol defensar d'allò extern, del virus, però és aquí que fracassa com a comunitat. Cau en un procés d'immunització que corre el risc d'atacar el seu propi cos, aquell propi cos que vol defensar, no? Conduir-lo a la seva destrucció. Ben lluny de la polis, que neix per la preocupació, quan la preocupació per la vida individual passa a la preocupació per la vida comuna,
La immunitat, més que la comunitat, sembla regir les polítiques europees. Per acabar, la separació de la BIOS i la ZOE, com comentava a l'inici, de la vida política i la nuda vida, com diu Agamben, en la política europea s'ha acabat decantant cap al segon terme, cap a aquesta nuda via, cap a la ZOE. La de seguir una política que usa els cossos i elimina els altres cossos que s'obren, els dels refugiats, els de la gent gran. No és un altre l'objectiu de la biopolítica, aquella política que fa la vida a través de matar i que va arribar a la seva, a la màxima execució amb els nazis, no? Els camps de concentració. I avui, amb les tècniques de subjecció de l'economia neoliberal, deute, risc, consum, crèdit, currículum. Atenes Farmacon d'Europa, en les seves contradiccions, en l'esplendor i la humiliació, en el demos i l'hostilitat, ens recorda la seva ambivalència. Els nostres desplaçaments, la nostra història de migracions i exilis. Tanco amb un plànol que tinc també marcat amb una altra estàtua, en aquest cas de Lenin, desmembrat quan travessa el Danubi a la fantàstica pel·lícula La mirada d'Ulisses, aquell cadàver del comunisme que va ser vist pel director Theo Angelopoulos, provinent d'Atenes, des d'on podia mirar la història d'Europa. I en dos poemes de poetes recents, joves, els poetes sempre són joves, diu: pare, dic, com si digués Minotaure, Minotaure, dic, com si digués poble, repeteixo el seu nom i la ciutat crema, només queda una línia ensangonada de Danai Siusou. I l'últim: neix el marbre en ulls insomnes i ara que el dia s'acaba ens preguntem per què tanta llum, de Christos Siorokis. Moltes gràcies. I faristo. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per aquesta exposició tan completa, tocant tants aspectes i que realment ens fa entrar ganes, no?, de tornar a visitar Atenes, de recórrer, de llegir, no?, tots aquests referents que has apuntat. També ara precisament m'estava preguntant si estan traduïts aquests poetes, no?, perquè estan en català. Sí, no ho he dit, ha sortit ara aquesta setmana una antologia que es diu La Grecia que duele, que és un llibre tret d'una tesi doctoral d'una autora, crec que, no, ara no diria Granada, però potser m'ho estic inventant, en què analitza la poesia grega sobre la crisi i aquests concretament els ha traduït ella. La Grècia que... Sí, és una antologia i alhora un estudi, La Grècia que duele. Però aquests estan en català, per això ho deia. Ah, en català. Ai, no, perdona, en català els he traduït jo. Ah, molt bé, molt bé. Però no del grec directament, perquè volia fer-ho tot en català. Sona molt bé. I bé, doncs obro el torn de paraules, de preguntes, si voleu fer alguna, algun comentari també. I jo aprofito, no sé, mentre penseu, no?, potser alguna pregunta, per demanar-te per la figura de Sòcrates, no?, que encara ara fa somiar, no?, un personatge tan ambivalent. Personalment, això, no?, t'agrada Sòcrates o no? Perquè a vegades és o ets pro-Sòcrates o contra-Sòcrates. Ja, la veritat és que és el que dic, no, com no vinc de clàssiques, em sento una situació d'ignorància total i m'he vist amb l'obligació de parlar de la primera Atenes perquè crec que s'havia de fer, no? Llavors, no, crec que no conec prou, no? El que sí que m'interessen són els pensadors del segle XX i veig que tots ells van tornar a Sòcrates i el van revertir, vull dir que el van revertir positivament, perquè Sòcrates ha estat vist negativament al llarg de la història, com tu dius, no? I com deia Foucault a l'inici, no? No ens salvem, no podrem salvar la nostra alma, ànima de filòsofs, si no parlem algun dia de Sòcrates en alguna classe, ni que sigui, no? Llavors, des d'aquest punt de vista... Sí, sí, no? Vist també com el pare, no?, de la filosofia, no?, d'una manera, aquesta voluntat, no?, de buscar la aletheia en contra de la doxa, no?, com apuntaves a l'inici. Molt bé, doncs, alguna pregunta? Endavant, Antoni. Bé, abans que res, enhorabona, Esther, ha estat una conferència impressionant i vull donar-te les gràcies
sobretot per, i demanar-te perdó per els anys de persecució a què t'he sotmès perquè fessis aquesta conferència. Jo sé que l'any passat ja estava prevista, però em vas demanar, si us plau, que no, que millor l'any següent. Ara estem en 2024 i et dono les gràcies i demano disculpes per a aquesta mena de persecució a què et vaig sotmetre fa anys amb la tesi i després amb Atenes. A més, clar, el meu Pharmacon m'ha fet pensar en que tu vas ser alumna meva quan jo vaig debutar a la Universitat de Barcelona, a l'aula 203, que jo se suposa que havia de parlar precisament de la farmàcia de Platón. Bueno, havia de parlar de Plató, però al final vaig acabar parlant més de la farmàcia de Plató de Derrida que de Plató mateix. I vaig acabar parlant també de Macedonio Fernández. Correcte, sí. Que no podia faltar en aquesta sala. I per al·lusions t'he de confessar una cosa, i és que si jo arribo a presenciar aquesta conferència abans d'acabar el llibre que has citat, Capitals Culturals, que és el primer volum de la sèrie Ciutats per a pensar Europa, l'hauria fet completament diferent la primera part. És més, parlaré immediatament amb la directora de l'editorial per a retirar l'edició, trinxar-la i canviar tota la primera part. Només volia donar-te les gràcies precisament per haver-me fet veure tot el que faltava en la primera part del meu llibre. Moltes gràcies i enhorabona. Gràcies a tu, Antoni, i al contrari, o sigui, jo he partit de la teva primera part, així que... Sí, sí. Algun altre comentari? Incís? Sí, doncs molt bé, doncs ho tanquem aquí. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència i doncs tenim properament, no, la nova sessió que serà, recorda-m'ho, la propera sessió. Dimecres. Que es tanca, no, de fet, dimecres 21 serà? 22, perdó, doncs amb Antoni Martí Monterde, sí. Buenos Aires, evidentment, una ciutat que no podia faltar en aquest cicle. I doncs fins dimecres vinent. Moltes gràcies. Moltes gràcies.